Ja tenim els xiquets de Reus que estan lligant el primer castell d'aquesta diada. M'acompanya el Joan Siurana, com ens acompanya habitualment. Benvingut, Joan. Bona festa major. Moltes gràcies i també ben trobada. Ben trobada, que compartim pel primer Sant Pere aquí a dalt del balcó, aquesta diada castellera dels xiquets de Reus, que tenim moltes ganes i que estem veient que estan lligant, atenció Joan, el 3 de 8. Sí, el 3 de 8, el que els coneix dintre l'argot casteller com el pare dels castells, un castell que seria el seu 145è de la seva història i el quart d'aquesta temporada. O sigui que, déu-n'hi-do, un castell ja consolidat. Totalment consolidat. Els de la camisa ballant el tenen consolidat ja. Tot, jo, a més, penso que si tinguessin assíduament els assajos entre 50 i 70 castells més, aviat li podríem veure un pis més amb aquest castell, perquè està més que consolidat, el tenen molt apamat. La prova està que surten de 3 de 8 i en l'argot casteller, o quan nosaltres fèiem castells, assumiment dèiem que el primer castell és el de la confiança, el segon, la carta forta, aquell que tens, pots tindre més dubtes, i el quart, a veure què passa. No? Depenent de com vagi la primera i la segona ronda, tiraríem. I els xiquets de Reus preparen 3 de 8, 2 de 8 en forra, i 4-8, la incògnita al mig. Al mig, perquè com veus, Joan, la plaça ara mateix? Perquè clar, el 2-8 és en folre, que fan els xiquets de Reus, i comporta més gent. Exacte, comporta molta més gent, perquè dalt al forre hi van entre 25 i 30 persones, vol dir que aquestes mancarien baix a la pinya, i una pinya poc compacta, perquè fer castells a forre, el forre es mou molt, i per tant hi ha possibilitats. Pot, no? Tot i que el 2 és un castell molt, molt consolidat, per part dels castells, dels xiquets de Reus, per tant, el que dèiem, no? Sempre és culpa dels castellers que no es pugui tirar més amunt i no hi ha més nassos. Assaig i gent et donarà que puguis fer grans castells. El casteller, el cap de colla de la Vella de Valls, que l'altre dia van fer una cosa espectacular, van fer el 3 i el 4 de 9 en forres. A la vegada, eh? Simultani. A la vegada, que això només ho havia fet a Vilafranca, si no m'equivoco, oi? Sí, exacte, l'any 2001, per tant, havíem estat 17 anys sense poder-ho veure. Imagina't. Deia que volia quantitat de gent als assajos, perquè de la quantitat surt la qualitat. I quan tens molts castellers en un assaig, pots fer moltes coses i tirar i fer molts castells. Perquè al final l'assaig és on es prepara l'estructura, on aprens a lligar bé el castell, i després és el que diu, si tens la gent, tens el castell. No? Exacte. Atenció. Han tornat a desmuntar. Desmuntat, perquè seria quan ja estan col·locats a dalt els segons. Quan són en gralles hem de considerar un castell intent desmuntat. En aquest cas havien lligat, això havien sí, lligat, la pinya. No estava ben quadrat, han pujat segons, no devien tindre la bona mida i per tant han decidit tirar avall. Si la soca no està bé, això malament. És molt important, és un moment molt important. Hi ha molts castells que passa això, que no van bé perquè no estan ben lligats. Exacte, de baix. Sí, sí. Ha de tindre una mida justa, precisa, aquella que s'ha ensejat. He estat algun any responsable de pinyes, he quadrat molts castells i, per tant, conec una mica aquest percal que està en el mig, tot i que també haig de dir que a vegades els castells són molt maniàtics i que hem de fer coses que no serien massa lògiques, però bé, el que té la darrera paraula és el casteller que va dalt, no? Exacte. I si puja dalt i veu que no hi ha un forat massa bonic dintre, ell te diu que no està bé i baixa avall. És millor sempre tirar avall i tornar a començar. És un moment de concentració, també, Joan. Sí, clar, sí, és l'esforç des del primer cordó al darrer cordó. Aquí tothom és vàlid per poder fer aquests castells. Veiem ja que estan dalt, són els segons habituals d'aquest 3 de 8 que han anat portant en diferents llocs aquest any a la colla. Repetim, aquest seria el quart 3 de 8 que es pot veure, que intenten els xiquets de Reus. Veig la pinya, devien estar tots a l'ombra, perquè ara veiem la pinya força compacta. Aquí veiem a les seves pantalles, veiem aquests segons d'aquest 3 de 8, que estan al cap de colla, Toni Rull, preguntant-li si està bé. Veiem ja que els terços han començat a sonar, com que no sonen gralles encara, i això és un fet que potser molts hauríem de tenir present, com que no sonen gralles, ens està indicant que és un castell de 8 pisos. Exacte. Perquè si no, ja haguessin sonat gralles, llavors ens hagués dit que és un castell de 7 pisos. Terços col·locats, són els habituals. Fa molts anys que algun d'ells ja fa castells. I diuen que sí, eh? Que diuen que sí, els quarts pugen i ara sí. Pugen. Són en gralles, anem a veure com sabeu aquest 3 de 8 dels xiquets de Reus. Amb el ginoll clavat damunt de l'espatlla dels terços, són els quarts els que es posen d'en peus. Ja els tenim dalt aquest pis de quarts.
mirant-se entre ells, rodonet el castell tal com ha de ser, els quins que ja els hi veiem al cap també per les pantalles del televisor, posant el peu per damunt de les espatlles de terces, agafant-se per damunt de les espatlles els quarts, peu darrere de la faixa de quarts, els quins entrant a la seva posició, ja tenim tota l'estructura del 3 de 8, és el pont de dalt que hi faltarà en aquests moments, dos us acotxeu ensenyats, els dos us també ja els veiem, ja trepitgen per damunt de les espatlles dels quarts, ja, dels quins ja estan entrant a la seva posició, el que van xerrencat ha llançat un peu cap a la rengla contrària, el que va dempeus és el que es posa en peus ara, és el de la rengla, el que mira cap al carrer de les Galanes, l'enxanet del Puigcedor també ja són a la part alta d'aquest castell, que està a punt vinga, de caramel. Vinga, la Puigcedora entrant, maco, segur, ferm, bonic, perfecte. Rodonet. Sí, senyor, el 3 de 8 que està a punt de carregar-se, ara l'enxanyeta que només hi manca amb aquesta construcció, peu darrere de la faixa, peu damunt de l'espatlla, volejant el peu, mal d'aire, carregat, el pare de carregar a la plaça del Mercadal. 3 de 8 dels xiquets, molt que bé, està molt bé, molt bé, molt, molt segur, bé, molt, bé, eh? Molt ferm, molt, maco. Molt ferm, sí, senyors, molt ha sentit maco, Puigcedor i enxanyeta. Són els dosos ara que estan a punt de sortir. Ja estan el que fan el camí de baixada. Els quins que estan rient, eh? Vol dir que aquesta tranquil·litat de veure que el castell ha anat bé. Mira quina estructura que estan veient vostès per les seves televisors. Els quins que estan sortint. Aquest castell que ha obert la diada d'avui ha anat molt bé. Ha anat molt bé, com tu bé deies, ha sigut un primer inici d'aquesta primera ronda, que això és molt important, sortir ferm, sortir amb un castell consolidat i sortir com ho han fet els xiquets, molt bé. I això dona ànims a poder enfrontar Exacte. La segona ronda. Exacte. El castell el tenim descarregat, ja surten els terços d'aquest castell. Descarregadíssim, eh? I ara haurem d'anar a veure com se veu aquest plantejament, com ho veuen. Suposo que demanaran l'ajut la plaça aplaudint. Escoltin, escoltin. Molt bonic aquest moment de tota la plaça. Felicitant, felicitant els xiquets de Reus per aquest 3 de 8. Veurem a veure, no? Queda aquesta incògnita, Joan, eh? Estem així una mica intrigats, però el vam veure l'altre dia, el 2 de 8 en forra, i el sí, tenen, eh? El sí, tenen, sí, el tenen. Sí, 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 ja, tenen molta seguretat. Malgrat que he tingut que fer algun canvi als pisos superiors al castell, el tenen molt apamat, però no és qüestió d'apamat, és qüestió de castellers ara, és qüestió de castellers. I si la gent de la plaça els hi dono un cop de mà i sentit, he vist com demanava la col·laboració de diversos elements festius que s'apropessin a la pinya dels xiquets per poder tirar en l'aire aquest 2 de 8 en forra i a veure si s'hi acosta la gent. És un moment important també, el moment de prendre la decisió de quin castell és el que faràs a continuació, oi, Joan? Això ben bé com ho fan? Ho decideixen, es reuneixen amb la tècnica? Sí, avui en dia això s'ha modernitzat molt. Moltíssim. Els xiquets de Reus, per exemple, tenen una app en què el casteller comunica si anirà o no anirà en una actuació i en cas que sigui fora de Reus, si va amb autocar i va amb el seu cotxe. I per tant, el moment que se surt el divendres, abans de l'ensaig, pràcticament ja saps la gent que tindràs a la sortida següent i per tant pots començar-te a plantejar els castells. Quina actuació podràs... Quines qüestions pots fer. Tot i així, a vegades és l'estructura, no?, que confies. Clar. I a vegades la pinya és la que realment pot mancar. Però vaja, he vist moltíssima gent a la plaça, veig gent ja també del públic que s'està acostant, veiem que hi ha els papers i mòbils. Fixi-s'hi quin detall, si poden veure, molta gent va amb el mòbil a la mà. I és la PP aquesta, eh? És la PP aquesta. Per què? Perquè allà hi ha dibuixada la pinya i li diu allà on té que anar. Això és molt interessant perquè el que ha fet és que s'agilitzi molt el procés de crear les pinyes i tot, no? Perquè si no sempre passava allò, aquelles imatges típiques que veiem abans en les diades castelleres, que eren els crits de «Ei, que toquen a la pinya, que m'has col·locat aquí», no? Expliqui-m'ho, que ho he fet durant molts anys, això. Aquell moment. Ho explico. Mira, ara ho estem veient, sí, sí, ho estem veient, aquí tots amb el mòbil, com estan mirant allà on van col·locats amb aquest castell. Per tant, ells ja saben el castell que faran, perquè l'estan buscant. Ara falta saber que ho sapiguem nosaltres. A veure si ens el diuen, anem mirant a veure, Joan, a veure si algú podem veure... ens pot confirmar si faran o no aquest 2 de 8 en folre, que tenim ganes de veure'l, que ja el vam veure l'altre dia pels xiquets de Reus i és un castell. Mira, ja està, eh? Ja pràcticament que ho veig, això. Ja ho veus, això? Pràcticament ja ho veiem, eh? Si tenim unes imatges que ens ho ensenyin, que ens mostrin aquesta pinya, ja veurà com n'hi ha dos de baix preparats i tot i que al moment de muntar
un 2, la base del castell, és com si es muntés un 4. I això a vegades, quan ho veiem des d'aquesta posició que estem els de Canal Reus Televisió avui, doncs sembla que et pugui enganyar clar, una mica. Clar, pot confondre. Pot confondre, però és un, en principi serien dos, he vist dos baixos aplaudeixen. Col·locats, veiem el cap de pinyes que està buscant. Aplaudeixen també per donar ànims a la colla, oi? Per no, dir, tirem endavant. Aquests ànims és que el cap de colla ha anunciat 2 de 8 en polva. Exacte, això és el que acostuma a passar, no? Sí, que el cap de colla anuncia el castell i la gent l'aplaudeix. Doncs seria una magnífica diada pels xiquets de Reus de fer aquest 2 de 8, que a més, si el descarreguen, és un número rodó. N'aportaran 50 de descarregats en tota la història. Va, per tant, va. Tornem a ser els de Canal Reus Televisió, tornem a tindre un privilegi, que és poder narrar una fita pels xiquets de Reus, tot i que és un castell molt consolidat, però el 50è sempre fa gràcia, no? I tant, un número rodó sempre fa gràcia, a més que quedaria una diada rodona, també. Exacte, oi? Sí. Havent fet aquests 3 tipus de construccions, de 2, de 3 i de 4, que també fa que quedi ben enrodonit. I recuperaríem castells de 8, que l'any passat no els vam poder veure a la diada de Sant Pere. Exacte. Per manca de gent, aquest any tornem a recuperar, això doncs cinto que els xiquets estan recuperant, que els xiquets tenen ganes i que tenen ganes, no sé si n'hi ha el concurs o no, però en cas que anessin al concurs, doncs ganes d'anar al concurs del diumenge, en el del moment no hi poden entrar encara pels castells fets, serien colla del concurs de dissabte a la tarda, però si aconsegueixen fer 5 de 8, 2 de 8 en forra i poguessin fer algun 3 de 9 abans de final d'agost, doncs segurament que podrien encara participar al concurs de castells el diumenge al matí. El diumenge és l'incògnita que encara... hi ha també, perquè estan en una posició, si no m'equivoco, de 14, em sembla, i n'entren 12 al concurs de diumenge. Exacte, ho dic bé, sí, Joan? Sí. El que passa que amb aquests 12 primers, segurament que hi ha els Minyons de Terrassa, que és una colla que no hi va mai. Per tant, que llavors ja seria una posició que estarien fora, exacte. Més, i la part fonamental, que ells decideixin anar-hi. Clar, no, és perquè obvi, perquè ells ho voten, és de les no? poques colles que posa a votació si es participa o no es participa al concurs de Tarragona. No és una decisió ni de la tècnica ni de la Junta, sinó és una decisió dels propis castellers, que amb un assaig fan votació per decidir si volen participar o no al concurs. I quan una temporada va molt bé, tothom té ganes d'anar. Quan la temporada no acaba de rullar prou bé, doncs és allò, no? Que et quedes una mica dubtant si has d'anar o no has d'anar. L'altre dia parlava amb un ex-casteller i em deia per anar el dissabte a la tarda no cal anar-hi. Ja. Són decisions. Són decisions que... Veiem ja com estan tancant aquesta pinya, veiem el segon, els baixos ja col·locats, són aquests 2. Ara veiem com entren els laterals, el cap de pinyes arrenglarà en totes les files, que a més és una pinya que va al revés de totes les pinyes, quan muntes un castell folrat. Així com un castell normal, el més alt, va de més alt al més petit, amb castells forrats fins al quart, cinquè cordó, és al revés, va del més baix al més alt. Per què? Doncs perquè la gent que treballa al forre arribi més lluny. Clar. Per col·locar les mans més amunt, perquè a la pinya recordem que les mans estan avall, per tant, no fan cap tipus de força. Avall, tampoc és cert, no? El que fan és agafar-se a la faixa del company del davant per poder empènyer de pit, donar pit i apretar força aquesta pinya. Veiem com ho estan arreglant tot. Veiem que han demanat col·laboració i, per tant, aquesta pinya comença a afegir-se de gent. Veiem gent de paisà, gent que no porta camisa. Sí, exacte, gent que no porta camisa, que venen aquí també a col·laborar amb els xiquets de Reus. Veiem un dels terços ja amb el descalç. I... I a veure què passa amb aquest castell. Ne tenim moltes ganes de poder-ho. Va, i tant, que sí, tenim ganes de veure'l. Tenim moltes ganes de veure un castell forrat per la nostra festa major. Tenim ganes de veure'l. Avui és l'oportunitat de poder veure aquest castell. Sí, senyor, hi ha gent, així com hem vist al començament que faltaven camises... Sí, no?, que teníem dubtes de dir, ostres, si falten camises, no podia ser. Ara sí que ja hi és, ja els tenim, arreglaràs totes les... Aquesta creu preciosa que es pot veure dintre de la colla, veiem com el cap de pinyes està al mig d'aquest castell, ara està sortint de mica en mica... Està donant ànims mentre va sortint a tots els castellers. I la gent que se va apropant, ja tenim... Veu com sembla un 4? Doncs pot confondre, eh? Pot confondre, és veritat, Joan. Ha entrat l'agulla, han entrat les crosses d'aquest castell, vostès ho poden veure aquí dintre, veiem que aquest senyor més alt és el que anirà dintre, ara ja tancant-se la pinya, braços avall, important, la pinya, braços important, avall. Important, a diferència d'un castell net, eh? Per tant, segur que és el 2 de 8, la gent del poble, la gent del públic s'està posant, anant buscant
castellers que van buscant per anar atapeint aquesta pinya. És important anar omplint forats, molt bé, perfecte. Força nombrosa, i ara veurem que els segons que en pugen, ja veiem els segons que puja, una satisfacció personal, a més, amb aquest castell, i ja els tenim els segons encara col·locats. Encara la pinya es va omplint, Perfecte, perfecte. Ens ha fet el senyal de que la cosa va bé, un dels segons, doncs ja... Demanen els... silenci a plaça, perquè és un moment això de concentració, És molt important el silenci a plaça també, Per poder escoltar sobretot el que ens diu el cap de colla. Exacte. El cap de colla, recordem, dels Xicats de Reus és Toni Rull. I tant. Un casteller del Catllà, que va començar amb els Marrecs del Catllà, una colla que va ser, que va durar molt poc temps, i... S'ho estan mirant. I que després van venir tots cap als Xiquets de Reus. Veiem els segons, Roger Ciurana, un ex cap de colla dels Xiquets de Reus, és el que donarà el vistiplau buscant el cap de colla. Veiem que entren els homes del darrere, els contraforts, entrant a la seva posició, ha entrat l'agulla, també ja el tenim dintre, i ara entraran les crosses d'aquest castell. Les crosses, que són quatre noies les que agafaran aquesta posició. Quins ho hagués dit a l'any 80 que les dones estarien al món casteller? Tot i que ara la majoria de crosses són dones, la seva estatura, oi? Sí, per ser exacte. Més petitonetes, van molt bé per un pliquet forat, no? I posar-se doncs, a dins. Però quan vam començar l'any 80 això era gairebé impossible de poder veure. L'entrada de Minyons a Terrassa, Jove de Tarragona, Xiquets de Reus, van donar aquesta possibilitat a poder anar. Terços col·locats del 2 de 8, ànims colla, ànims Xiquets de Reus, ànims Xiquets de la camisa avellana, que això avui a la plaça ha de descarregar. Hem de celebrar el 50è 2 de 8 en forra que assoleixen els del carrer Rosic 4-8. És el número que tenen aquesta colla. Veiem ja la pinya tancada, el forra també que està pujant dalt. Veiem els quarts ja per damunt de la pinya i del forra. I un dels quarts que tira amunt ja. No sonaran gralles aquí fins que no entren quins. Correcte. Això vol dir que és un castell que, malgrat ser de 8, és considerat castell de 9 pisos. Veiem ja com està entrant el segon casteller d'aquest pis de quarts. Veiem com estan treballant, agafant... Vinga, és important, molt important, les primeres mans, les segones mans. Veiem un forre tou, Sí, hauria de ser més compacte. No, haurem d'apretar més de pit. Haurem de donar més pit, però vinga, es pot fer, i tant que sí. Sí, i tant que sí. Veiem el cap de colla com està cridant, la gent que... Tota la resta de castellers a punt, pugen quins, sonen gralles. Vinga, Xiquets de Reus. Intent de 2 a 8 en forre dels Xiquets de Reus. Els 15 a punt d'entrar a la seva posició. Ginot clavat, els 15 a punt de col·locar-se, ja els tenim dempeus, són els 15 del 2 de 8 dels Xiquets de Reus. Dosos també pujant, posant el peu per damunt de les espatlles, els terços agafant-se els ginots dels 15, posant el peu per damunt de les espatlles els quarts. Els dosos a punt d'entrar, a Cotxanet, Xaneta, que també ja han agafat el camí de pujada. Els tenim a l'alçada de quarts. Els terços que estan patint una miqueta, possiblement. Aquest forra ha de treballar, aquest forra ha de treballar. Tenim dosos col·locats, el 2 de 8 ens agrada. Dosos col·locats, el Cotxanet, Xaneta amb el peu per damunt de les espatlles dels 15. Tothom concentrat, vinga. Tothom mirant el cap de colla, que a veure què diu. Ja tenim la cotxadora col·locada. Va, està en un pas, aquest 2 de 8 a forra dels Xiquets de Reus. Tenim la cotxadora i manca l'enxaneta. Veiem l'Arlet ja com tenim, arriba. Ja el tenim, vinga, Arlet, 2 aquesta... de 8, 2 de 8. Aguantar, carregat, vinga. A treballar, a defensar aquest vinga, castell. Vinga, parat. Calma, aguanteu. El defensarem. Xiquets. Aguantem. Està vinga, patint xiquets. Aquest castell, però el poden treballar. Molt bé, la canalla ja es fora, tenen força per treballar. Va, vinga, xiquets. Va, que els hem descarregant. Va, que ja el tenim. Molt bé. 50-2 de 8. 50-2 de 8 descarregat, Descarregat. A part de carregats, d'intents, intents desmuntats. Com la plaça ovaciona, quin moment més emocionant, pell de gallina, Joan. Quin moment més emocionant, molt bé, Xiquets de Reus. Hem vist en algun moment a la descarregada, que rebregava una mica, però l'han aguantat. I aquí el tenim, I aquí el tenim, descarregat. La celebració és impressionant, S'ha treballat aquest 2 de 8,
S'ha treballat. Molt bé, els xiquets de Reus. S'ha treballat. Un altre cap de colla, i es diu Oriol Siurana. Fins i tot veiem algun casteller que li cauen les llàgrimes, sí, eh? Sí, sí, això sí. Això passa, eh? Sí, això passa. Després d'un moment així, els castellers s'emocionen i és normalíssim, i és normalíssim. Som castellers, Oriol Siurana, que ens ha cridat aquí. És un casteller que va començar d'enxaneta i ha anat baixant pis per pis. I per tant, la satisfacció hi és. I els xiquets de Reus celebren, i de valent, aquest, repetim, 50è 2 de 8 descarregats al llarg de la seva història, que data des de l'any 1980, concretament, del 18 de desembre del 1980, quan els xiquets de Reus es van consolidar com a colla castellera. I a cridar i a celebrar-ho. I ho celebren, és el moment de celebrar-ho. Hem vist abraçades entre els castellers, molta eufòria. Ha sigut molt bonic de veure'l també des d'aquí dalt, eh? Veiem com ho celebren, eh? I criden, eh, xiquets de Reus. Són aquests moments... xiquets de Reus, lo, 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 lo. És aquest moment tan bonic. D'alegria. D'alegria, que serà una diada, ja ho veig avui, Joan, després d'aquests dos castells que vam de veure, serà una diada rodona de sí, Sant Pere, sí, eh? Sí, ara anar pel 4, i sap què passa? Que, a més, quan hi ha una diada rodona, el dia de la festa major és més bo. És més bo arribar a casa... o bé a la colla, perquè avui a la colla segurament que hi haurà molta gent que es quedarà a dinar a la colla. Aquell dinar que et posen al plat a la taula és molt més bo que un dia qualsevol en què les coses no en surtin. Aquell dinar on es reviu tot el que s'ha viscut a plaça. I tant, sí, sí. I que a més tindran Canal Reus Televisió per veure les imatges, per veure el que hem dit vostè i jo sobre la colla i sobre la diada castellera. Espero que no ens haguem equivocat amb res, Joan. I si no, ho accepten, perquè saben que el directe és un directe i que a vegades has d'explicar això que veus. I per tant, no passa res. És molt important veure els vídeos a posteriori, això ho fan totes les colles, per veure doncs a on fallava, on estava més ben col·locat, com estava el folre, com estava ben lligat o no. Això és important, per millorar ja, sempre, de cara al sempre, següent sempre, castell. Sempre, sempre és anar millorant, sempre anar observant, ells pregunten sempre, i per tant, com a cronista castell que he estat durant molts anys, o que continuo estant-hi, moltes vegades quan acabem el castell hi ha molts que venen a preguntar-me com ho has vist, com ho has deixat de veure, per on fallava la cosa, i bé, aquesta és una feina que s'ha de fer constantment per poder avançar, adormir-se en els llaurells no serveix a res, dir que ets una colla de nou si no fas castells de nou no serveix absolutament per res, i per tant el castell és una lluita constant i de cada dia. Diuen, és que tenim una canalla molt bona que fa castells, però hi ha un petit problema amb la canalla, és que creix. I quan creix, deixa estar el pis a dalt necessita per anar a baixar. I necessita un relleu. Clar, clar. I per tant, aquella canalla tan bona que possiblement tenies, doncs l'any següent la fornada no és que sigui menys bona, però a vegades doncs, s'ha d'acostumar a fer aquests castells. Una cosa és fer castells a 6, que és molt fàcil, l'altra cosa és fer castells a 8, que és una mica més complicat, perquè a més necessitem un pes específic. No clar. Tothom serveix per fer exacte. Castells. No, no. Un enxanyat, un acotxador de castells a 8 oscil·len entre els 18 i 22 quilos. És gent amb molt poc pes. I per què això? Perquè quan són dalt, si hi ha poc pes, les batzegades d'aquesta canalla no arriben tant avall com pot ser una persona que pesi una mica més, que una batzegada dalt a baix representa moltíssim. I per tant, preparar tot això és molt complicat. S'ha d'assajar la canalla que fa aquest relleu perquè siguin àgils, perquè pugin finet, no? Finet i pel mig per no rebregar el castell, que això de vegades pot passar. Ara veurem, mirem cap a baix perquè... 4 de 8. 4 de 8 ja, Joan. El 4 Joan de 8. Ja ho té veiem clar. Els segons baix col·locats, tant, la gent que encara tant, es felicita. Perfecte. Encara veiem un paper, d'aquells... Sí, sí, sí. Encara això sí. No s'ha substituït pel mòbil, només. No, però ja saps que hi ha gent que això del mòbil... Clar. És un artilugi que no va amb ells i, per tant, encara necessiten el paper. Sí, sí, i a la sala d'ensaig, al pati d'ensaig dels xiquets... Sí, ho vam veure, ho vam vaig veure com feia castells, per cert, jo la vaig veure a la tele, vostè, com feia castells. I bé, em vaig posar la pinya, Bé. Sí, sí, vam anar a l'assaig dels xiquets de Reus, vam aprendre moltíssimes coses i el que em va agradar molt és com anava tot desincronitzat sí. I com estaven... Sí.
ho parlàvem l'altre dia, amb el Toni i amb el Lluís, tota la preparació de l'assaig, que és molt àgil, i amb l'aplicació aquesta que veus allà a la pantalla, no?, el projector, cada moment quin castell aniràs a fer, clar, agilitza molt l'assaig. Sí, sí, és una eina molt vàlida per poder fer, i hi ha una preparació molt gran. I parlo que hi ha una preparació molt gran i ho parlo per pròpia experiència. He tingut dos fills que han estat caps de colla, els xiquets de Reus, i que treballen a l'empresa que tenim. I per tant, sé les hores que dedicaven prèviament amb un assaig a poder fer tot l'organigrama per poder preparar l'assaig, que un cop arribessin a l'assaig ja estigués tot a punt per poder el practicar. I per tant, són moltes hores, a vegades la gent no entén que un cop de colla digui que porta molta feina. Porta molta feina. I responsabilitat, en aquest cas. Sí, també. El que passa que això és molt compartit, no? Això sí, perquè una colla... Una decisió no la pren mai una persona això sol, sí, la pren un col·lectiu. Però s'ha de ser molt àgil, s'ha de tindre molt clar tot, si poses aquell, aquell no s'enfadarà, li has d'explicar per què no puja, li has de dir, és que tu fas 1,62 m i la rengla se dispara 5 centímetres... És una figura important, al final una colla és un equip humà de moltíssima gent que s'ha de saber gestionar. Sí, sí, i no tothom, i ho ha d'entendre, no tothom serveix per fer castells, i això és un fet... És així. Jo, per exemple, sóc nefast per fer castells. Nefast. Només vaig pujar un dia al forn, pensava que s'ensorrava el món aquell dia. Per tant, que... de peus a terra, i això sí que ho hem fet bé. Veiem com està enquadrant ja aquest castell. Veiem una persona al mig que s'estrena enguany com a responsable de cap de pinyes, aquest personatge que també veiem molt al mig. Molt important, aquest personatge dins de la amb els braços creuats, mirant que hi hagi la mateixa distància entre un castell i l'altre, que estigui quadradet al castell. Hi havia una colla fa molts anys, una colla que per fer el 4-8 portava una plantilla dibuixada a terra i agafava el paper a terra, el posava a terra i cada castell anava allà damunt dels peus i no calia quadrar-los. El que passa és que se m'ha donat compte que possiblement hi ha d'haver alguna regla que treballi més en fora o més endins perquè des de dalt es tanca o bé a sobre. Llavors, això és un fet que s'ha de corregir de baix. Veiem el 4 aquí ja dibuixat a terra, com s'han tancat, entren els contraforts, van entrant les agulles, les que miren cap al carrer de les Galanes, les que estan d'esquerra de les Galanes, ara el que mirarà cap dintre de la plaça, ja ha entrat el que mira cap a la plaça, cap a la façana de l'Ajuntament. El 4 col·locat, el forat del mig que veiem és bonic. La nostra provisió privilegiada ens veu que aquest castell des de baix damunt està quadrat. Ara veurem, quan pugin els castellers, tanquen la pinya. El segon pis, què és el que decideixen ells? Perquè són, fi al cap, els que tindran la penúltima paraula. La darrera paraula tindran el pis a terços. I tot i així, encara quan pugin al pis de quarts, ja veurem què passa. Els segons que entren a la seva, ja van entrant a la seva posició, trepitjant espatlles dels seus companys que formen aquesta pinya del 4-8, anomenat també dintre l'argot casteller com el carro gros dels castells, i ja veurem com està. De moment consolidat... Està, sí, però l'altre dia parlàvem amb un casteller, per cert, el primer que es va aconseguir la colla, si no recordo malament, va ser l'any 83, amb una diada del mes d'agost, amb aquesta mateixa plaça Mercadal, i un dels castellers que anava al pis de segons, que continua fent castells, després de descarregar el 4-8, em va dir, patim com el del primer dia, fa 35 anys que patim amb aquest castell. I per tant, és un argot, perquè sempre el 4-8, no sabem per quin motiu, no sabem per quin motiu, doncs no acaba de sortir prou rodó. Veiem que hi ha el pis a terços gairebé molta gent vist, nova. Ja l'hem vist en aquesta temporada. Sí, també, sí, però no l'hem vist. Ara li diré quantes vegades, perquè hem vingut així. Aquesta setmana portem el 4-8, l'hem vist 3 vegades. 3 vegades. Aquesta és la quarta que intentaran avui els xiquets de Reus amb aquesta diada, mentre que al llarg de la seva història en porten 153 de descarregats. Veiem ja com la resta del castell està per damunt de la pinya, és el pis de quarts, els propers que pujaran, perquè el pis de terços està, de moment diuen que sí, que està bé. Diuen que sí, aquest moment a mi m'agrada molt, sempre, perquè és el moment de mirar-s'ho, diuen que sí. Doncs amunt, gralles sonant. Pis de quarts col·locats, el pis de quins esperant les ordres. Avui que tirin amunt del cap de colla, el cap de la canalla, són els que tiren amunt. Ja tenim
els quarts col·locats, rodonet al castell, la mesura és bona, és molt bonica, el pis de quins a punt d'entrar a la seva posició, clavant el ginoll dret, posant el peu esquerre per damunt de les espatlles del pis de quarts, ara és el pis de quins qui està mirant avall, no, mirem endavant, és una manera, no cal que mirem el pou, ja el veurem després què hi ha dintre. Els dosos a punt d'entrar, llançant el peu cap a la rengla contrària d'on han pujat, creuant la seva mà dreta, posant el peu esquerre per damunt de les espatlles, dosos col·locats, la cotxadora i enxaneta que té el peu per damunt de les espatlles del pis de quins, la cotxadora que s'haurà d'esperar per ajudar perquè pugi la cotxadora, el més petit del castell, que llança el peu cap a la rengla contrària, està a punt de cavalcar-se, el 4-8 té un petit bellugueig, però no ens fa patir, perquè ara sí, 4-8, 4-8 descarregat per part dels xiquets de Reus, que així igualaran la millor actuació d'aquesta temporada, que és 3-8, 2-8 en forra, 4-8. El cotxó ensenyat ja gairebé són fora del castell, els dosos que es deixen anar del seu braç, tira avall, estava llogant, però ho fan expressament això, perquè no es pensin que és una figura, s'ha de bellugar una miqueta. L'estan defensant bé, tot i que està deformant-se una mica el pis a quarts. Però el defensen i el tenen, eh? El tenen, sí. Surt el pis a quins, per tant, tranquil·litat, veurem com començaran a somriure algun dels castellers, traient la llengua, volent dir, ai, què ha passat aquí? Però ja està, eh? Ja el tenim. Ja està, xiquets de Reus. Ho han aconseguit. Ho han assolit avui els xiquets de Reus. Ho han assolit 3-8, 2-8 en forra, i ara, en aquests moments, acaben de descarregar el carro gros als castells, el 4-8, el castell que ja està traient el pis de terços i el segon, mirant-se entre ells, parlant entre ells, però ja està, ja el tenim, Marta. Ja el tenim, escolta'm, jo l'he vist bé, l'he vist bé. Ara serà moment també de veure els vídeos, com dèiem, eh? Perquè els castellers veig que s'ho van mirant, volien dir a veure què hem de fer per millorar-lo, però el tenen, l'hem vist. L'única cosa que hi ha per millorar-lo, sens dubte, és assaig, assaig i més assaig. És sempre la clau dels castells, sí. Eh? Castellers de Vilafranca, per exemple, van fer una gran embranzida quan totes les colles ensejaven 2 dies a la setmana, ells els van posar a ensejar 3 dies a la setmana. I això volia dir, doncs, més treball, i d'aquí surt el fruit, no? Però el treball a l'assaig té el fruit a la plaça. I avui ho hem vist, també. Avui ho hem vist. En els xiquets de Reus. I a més, quan en una diada així, que tot va bé, que tothom està content, això vol dir que t'anima a seguir treballant i a pensar en caramels més grans, i aquest 3-9 en forra no ha de tardar massa. Tenim ganes de veure'l, eh? Tenim ganes de veure, perquè aquest 3-8 està consolidadíssim. I la catedral, hem de veure la catedral. Tenim ganes també de veure aquest 5-8. El 5-8 que fa temps que no veiem i que també tenim moltes ganes de poder veure, que consolidi aquesta colla com a colla pionera, com a colla dintre de les 15 primeres de Catalunya, tot i que el món casteller en els darrers temps ha evolucionat. Això t'anava a dir, eh? Joan, l'altre dia ho dèiem amb el Toni i el Lluís, que abans veiem un castell de nou al concurs de castells, i de fet fa molts anys, que tampoc no tants, es podia guanyar un concurs de castells amb els castells de nou, i ara van a ronda conjunta. Sí. Clar, el món casteller canvia moltíssim i ha canviat molt el panorama. Quan vaig començar a fer retransmissions castelleres, d'això fa moltíssims anys, més de 35 anys, es veia un castell de nou per temporada, i es veia al mes d'octubre, a finals del mes d'octubre. Al final de la temporada, ja gairebé. Recordo, el primer castell de nou va ser a Valls, el 25 d'octubre de l'any 81. Per Santa Úrsula. Per Santa Úrsula, va ser el primer castell de nou que es va poder veure en aquell temps. L'any següent es van veure un altre castell de nou, i així anaven fent entre un, dos, tres castells de nou, anaven fent fins que va haver l'explosió total del món casteller, en què el naixement de colles com Xiquets de Reus, Minyons de Terrassa, la jove dels Xiquets de Tarragona, doncs va fer que això anés endavant. Una altra mentalitat de veure el món casteller, una altra mentalitat de preparar els castells, la incorporació del món femení als castells, a l'estructura, doncs va fer que hi hagués aquesta explosió. Recordo que el primer castell de nou, els ensajos a la Colla Vella, s'ensejava amb guillotines. Guillotines era la persona que substituïa les crosses, però en vez d'anar de crosses, posava amb la nuca, amb el cap, per sota dels colzes del pis de segons.
vam fer una provatura així i vam fer una provatura amb dones al pis de crosses. El que es va portar a plaça va anar millor el de les crosses, ho hem de dir, però el que van portar a plaça va ser el de les guillotines, no se'n van enfiar de la part femenina. Tot això després el temps ho ha canviat. El temps ha donat la raó, que l'havia de tenir. Havien de formar part d'aquestes crosses i, com dèiem, els castells de nou cada vegada en veiem més, però continuen ser uns castells molt difícils, eh? Que no s'ha de desvalorar perquè hi hagi més colles que el facin. No, no, és no. Un castell molt, molt, molt difícil. Els castells de vuit ja són complicats. Exacte, els castells de vuit ja són complicats, doncs un castell per fer, de nou... Per fer castells de nou, si no portes, no tens una pinya fixa. Exacte. De 350-400 persones, és molt complicat. Sempre dic que una cosa és fer pinya i l'altra cosa és donar pit. Tu pots posar-te amb una pinya, però la pinya és tova. Al moment que baixa el pes de dalt cap baix, si la pinya no apreta prou bé de pit, s'obre. Per tant, si tu dones pit, això... És molt important que la pinya sigui... I per tant, necessites que aquestes persones fixes en un ensaig, que vagin practicant, que vagin sapiguent aguantar el pes del que hi ha damunt, per no queixar-te, no et serveix quan tens un peu damunt de les espatlles que diguin, ai, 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 que em fas mal. No, aguanta. Aguanta. Que d'això també se n'aprèn, eh? A mesura que et poses a la pinya de diversos castells, se n'aprèn quan has de donar més pit, quan has de donar menys pit, exacte, i a més els propis castellers ja ho demanen, eh? Això és allò típic que se sent quan estàs en una pinya de doneu més pit, no? I sí, tu sí. has d'apretar més. Sí, sí, posar el peu i apretant. I ara portarem ja per acabar aquest pilar de 5 al balcó, veiem ja com dos castellers s'han posat per damunt de la finestra per tal de tindre més prevenció. Al balcó de l'Ajuntament ja veiem els castellers dels Xiquets de Reus. Joan, la diada d'avui seria la millor que han fet aquesta temporada, oi? Igualarien la millor que han fet aquesta temporada. Que és la que van fer l'altre dia, perdona. Dissabte passat a la diada castellera, acompanyat dels castellers de Vilafranca i dels nens del Vendrell, els Xiquets portant per primer cop a plaça el 2 de Vuit en Folre. Avui l'hem vist per segona vegada, avui ja. Avui l'hem vist per segona vegada, i ara esperar, tot i que ara té uns quants dies de vacances, doncs esperar... que pugui subventejar aquest castell i que vagin portant-lo per diferents places per disfrutar ells i els aficionats. Segur que sí, perquè l'hem vist ja per anar-lo, que el aniran repetint, n'estic segura. Ara veiem com preparen aquest pilar, per ser ahir emocionant pilar caminant que vam veure, eh? Sí, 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 i a més aquest any, l'any passat van caure, després de moltíssims anys d'arribar, són engralles, són engralles, són engralles perquè el terç està pujant, ho haurem de veure pel mitjà del nostre monitor, ja veiem el terç col·locat, no cal que es moguis, el veiem perfectament. La pinya tancada, veiem ja el cotxador, aixecador, col·locat d'aquest pilar, i l'enxaneta que comença ja a grampejar aquest pilar. El tenim a l'alçada de terços, com vostès poden veure, agafant-se per damunt ja de la faixa del pis de l'aixecador, cotxador o del quart, l'enxaneta a punt d'entrar, haurà de caminar una miqueta per poder arribar al balcó. Les gralles ens diran com funciona això, canviaran el so. No, doncs no camina, el tiren directe, agafen directament per la faixa, veiem ja com el tiren amunt a l'enxaneta, ja el tenim amunt, serà ara l'aixecadora que pujarà dalt d'aquest balcó i veurem si el terç també ho demana. De vegades el terç també ho demana. A veure si ja tenim l'aixecadora dalt i me sembla que ells diran que no, eh? Mira que sí, doncs, el terç també pujarà, també, molt bé. I aquest pes una mica més, eh? Han de fer més força, però vinga amunt. A veure... És una noia, però que podem veure les imatges. Està dubtant, a veure, que li tirin la faixa. Si la tiren, no la tiren. Li sí, tiren la faixa, va, sí, vinga. Sí. El nus ben agafat. S'agafa ben agafada. Hi ha uns nusos perquè no pugui relliscar. Exacte, molt i bé. I la van tirant amunt, el terç, i ara no li estranyi que el segon, en plan de broma, també aixequi les mans, no? També perquè li tiren la faixa. La s'ha cridat, eh? A veure, com... El tato. A veure com demana, també. Això és una ai. Això és una diada que ha anat bé, la gent té ganes... A veure, que demana que li tirin la faixa. Una altra Siurana. Demana que aquest li tirin la faixa, atenció. L'Alguer Siurana, aquest. Atenció. I per tant, serà... Són 120 quilos, eh? No són ho hem vist, clar, no ho hem vist. En un moment ha semblat que sí, Joan? No, sí, no, però no. Són 120 quilos que pesa aquest casteller, eh? Doncs ho tenim clar, això, eh?
Doncs Joan, escolta, moltes gràcies per acompanyar-nos amb aquesta Diada Castellers Xiquets de Reus, que ha sigut una diada molt emocionant, han fet molt bona feina els Xiquets de Reus amb aquest 3 de 8, 2 de 8 en folre i 4 de 8, tot descarregat, ja ho poden cridar perquè tot està descarregat. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per aguantar-me. No, un plaer, i tant que sí. Escolteu, doncs el canal Reus Televisió seguirà aquesta vespre tarda, començarem a les 8 en directe amb la processó solemne, seguirem a les 10 amb l'última tronada i finalment a 2:15 de la nit amb la carretillada que posarà punt i final amb aquesta festa major de Sant Pere. Gràcies a tots els espectadors per seguir-nos. Fins la tarda. Adéu.